Per últim, tenim una moció conjunta que presenten el portaveu del grup socialista Roger Cerdà, el regidor Joan Josep García com a portaveu adjunt del grup Compromís i el portaveu del grup d'Esquerra Unida del País Valencià, Miquel Lorente. Baix el títol Moció per a la condena d'actituds feixistes, racistes i xenòfobes. Un segoni. Val, a la urgència. Vots a favor? Unanimitat? Molt bé, doncs fons de l'assumpte, qualsevol dels tres signants. Bé, jo, si us pareix, donaré lectura a la moció que hem elaborat, perquè entenc que ha de ser coneixedora per part de la gent. En aquest cas, la moció és una moció de la condena d'actituds feixistes, racistes i xenòfobes. La setmana passada el nom de la nostra ciutat es va veure lligat a un lamentable fet, ja que van aparèixer als mitjans de comunicació fotografies del secretari d'Esports de l'executiva del Partit Popular de Xàtiva al costat d'una bandera amb simbologia nazi en un campionat de futbol organitzat pels ultres de distints equips de futbol en la localitat propera a la nostra. Després del mateix, aquests grups d'ultres es traslladaran a la nostra ciutat i protagonitzaren accions violentes com la crema de bengales a la plaça de Mercat i l'agressió a un jove en una discoteca de la ciutat. Aquesta notícia ha tingut una gran repercussió i s'ha fet ressò de la mateixa a diferents mitjans de comunicació, tant en l'àmbit valencià com en la resta de l'Estat. La resposta donada per la direcció del Partit Popular davant de l'aparició de les fotografies del seu responsable esport amb la simbologia nazi no ha estat a l'altura del que cal esperar d'un partit democràtic que no pot fer altra cosa que condenar i rebutjar de ple aquests fets, perquè a més d'incitar a la violència fan apologia d'uns valors absolutament contraris als de la democràcia com són el feixisme, el racisme i la xenofòbia. Més enllà d'aquest cas concret, no podem obviar el fet que a la nostra ciutat existeixen grups simpatitzants d'aquesta ideologia feixista que han protagonitzat tant actes vandàlics com són les pintades a les seus dels partits polítics de la ciutat i altres altercats com ocorre any rere any en el transcurs de l'acte d'homenatge als morts en el bombardeig de la nostra ciutat. Per aquest motiu entenem que com a responsables polítics d'esta ciutat hem de prendre consciència del problema, rebutjar aquestes actituds i portar a terme les mesures adients per a que no es tornin a produir. Per això, els sotasignants en representació dels nostres grups polítics presentem al ple la següent proposta d'acord. Primer, rebutjar el fet protagonitzat pel secretari d'Esports de l'executiva local del PP de Xàtiva i reclamar a la direcció d'aquest partit l'adopció de mesures disciplinaris i la condena d'aquestes actituds que a més d'incitar a la violència fan apologia dels valors contraris als de la pròpia democràcia com són el feixisme, el racisme i la xenofòbia. I segon, que l'Ajuntament de Xàtiva inici els treballs per a l'elaboració d'un pla contra el feixisme, el racisme i la xenofòbia a la nostra ciutat. Aquest pla no sols ha de previndre i donar solució al problema actual, sinó treballar en la prevenció de problemes futurs relacionats amb aquest aspecte. Moltes gràcies, senyor president. Nosaltres, abans de començar aquesta intervenció, voldríem recordar a Guillem Agulló, a Miquel Grau, és a dir, a gent que en este país, en el nostre país, en el País Valencià, ha perdut la vida a causa del racisme, de la xenofòbia i del feixisme. Nosaltres tenim en compte una qüestió que ha de ser bàsica per a tots els demòcrates, que per a ser demòcrata ha de ser antifeixista. No estem contents per lo que ha passat, evidentment que no estem contents. De fet, eixa mateixa nit, a nosaltres ens van cridar per telèfon perquè hi havia gent que tenia por d'estar en els carrers de Xàtiva i la veritat és que això no és positiu. No és positiu per a ninguna ciutat que n'hi hagi gent que tinga por. De fet, se'ns va cridar, nosaltres vam fer la comunicació pertinent a la policia local i la policia local es va comportar de meravella, és a dir, en seguida es van ficar en actiu tots els dispositius que calien, que per cert ens haver agradat que el regidor de Seguretat, quan la meva companya li va preguntar en la Comissió de Règim Interior sobre aquesta qüestió, que li haver contestat i que no haver despejat a córner tal i conforme va despejar. Mireu, així nosaltres tenim clar una cosa, hem de lluitar per la convivència pacífica, per l'absència de la violència i per l'absència del racisme, del feixisme i de tot allò que comporta intolerància. I és deure nostre, i és deure de la gent de baix, és deure de la gent de dalt i sobretot és deure també de les institucions. Per aquesta raó nosaltres pensem que ningú partit des que estem així puguem ni deguem donar cobertura a actituds que no són les correctes en un sistema democràtic. I front a això nosaltres recolzem aquesta moció i també recolzem que s'inicia un pla per la democràcia, per la llibertat, per la igualtat i sobretot contra el feixisme. La veritat és que estem vivint un context molt complicat a nivell econòmic, a nivell social i també pot transgredir a nivell ideològic. Front a això hem d'estar a una i pensem que aquesta moció ha d'eixir amb el màxim consens i tirar endavant.
Bé, sense entrar en fets concrets ocorreguts a la nostra ciutat, considerem que és important que el nostre Ajuntament, en aquest tema, igual que en altres, elabore un pla de prevenció de determinades actituds que és veritat que molta gent jove no associa exactament o pensa que no tenen connotacions antidemocràtiques però que les tenen, i creguem que en aquest punt des del nostre Ajuntament devem treballar en aquest tema per a que la societat i sobretot els més joves tinguin coneixement de realitats històriques i ideològiques que són incompatibles en l'exercici democràtic de qualsevol ideologia. Per tant, nosaltres estem, com no podia ser d'una altra manera, a favor de la moció. Creguem que tota actitud de caràcter feixista i per tant antidemocràtica deu ser rebutjada i més pel plenari d'un Ajuntament, i que creiem que és responsabilitat nostra com a Ajuntament de Xàtiva, com a representants de la ciutadania, treballar per evitar que tot tipus d'actuació feixista, racista i xenòfoba siga eliminada de la nostra vida quotidiana. Gràcies, senyor president. Bueno, evidentment, nosaltres no anem a votar a favor d'esta moció. I vaig a dir-li diverses raons, no? Mire, per començar, els diré que aquelles qüestions internes que s'hagin de tractar dins del PP Xàtiva són temes totalment vinculats a l'àmbit del partit, i els agrairia que deixaren d'intervenir en aquest tipus d'assumptes, ja que nosaltres ja solucionem allò que calga solucionar. Vostès se preocupen de lo seu, que nosaltres ens preocuparem de lo nostre. Mire, des del nostre grup no puguem tolerar que el que vostès qüestionen els nostres ideals perquè volen que ens reafirmem en la nostra convicció d'estar totalment en contra del racisme i ideologies nazis. Nosaltres estem totalment en contra, i si no ho farem estaríem acceptant una debilitat que els assegure no existeix. Més bé ens reforcen les nostres conviccions, i el que ens fa pensar és que realment són vostès els que s'han donat compte de la seva debilitat, i per això es dediquen a utilitzar mètodes com este per intentar desestabilitzar el Partit Popular. Vull que ho tinguin molt clar, no ho van aconseguir. En aquest assumpte, el PP de Xàtiva ja s'ha posicionat a través d'un comunicat en el que reconeixia i assumia l'error comès pel membre de l'executiva i admetia les seues explicacions. I seguim creient en aquesta persona, perquè considerem que no es pot posar en dubte les seues conviccions ideològiques, perquè sempre s'ho ha demostrat en la seva actitud. A més, ha demanat les disculpes oportunes. Però, clar, això no és suficient per a vostès. I per això segueixen sometent-lo a ell i al nostre partit a un judici sumaríssim. Jo, en resposta i com a proponent de judici sumaríssim, res, així l'únic que n'hi ha és explicar i dir si uno està per la defensa de determinades actituds o respecte a altre tipus d'actituds que en aquest cas jo crec que no han de tindre cabuda dins dels partits democràtics. Nosaltres entenem que al final les explicacions que s'han donat per part del partit no ens serveixen, no ens convencen, perquè aquest tipus de coses no són qüestions a aclarir dins del partit, igual que no són qüestions a aclarir dins del partit el tema de Bárcenas o altres qüestions que han aparegut. Jo crec que aquestes són qüestions públiques, i més en el moment actual en el que qualsevol persona té accés a esta informació, i per tant crec que no heu estat a l'altura, i ho vaig dir, i crec que no heu estat a l'altura de les circumstàncies en este moment, perquè este tipus de qüestions, si no se frenen d'arrel, després generen altre tipus de qüestions que lamentablement s'estan produint. Per tant, jo lamente profundament que el Partit Popular no vote a favor d'esta moció, que al final el que fa és condenar actituds feixistes que no han de tindre cabuda en la societat democràtica. Bé, amb tot el respecte, conforme nosaltres sempre hem tingut a les decisions d'altres partits polítics, pensem que novament n'hi ha que marcar un cordó higiènic, un cordó necessari. Un cordó necessari entre...
Però, a veure... Si el cordó dice, si permetes, apuntame-ho i dices el cordó sanitari o no. Em permet que continuï? Em permet? Mire, vostè és l'alcalde de la ciutat i davant de qüestions com aquestes hauria d'estar per damunt. Per damunt i sobretot velar per la convivència i evitar la crispació dins de la ciutat. Com he dit abans, aquesta nit hi havia gent que tenia por, companys, amics, gent que estava a la plaça del Mercat, que va tindre que retirar-se del seu lloc on estava a sopar tranquil·lament perquè s'estaven... Em permet que continuï? Em permet? I front a això, la resposta de tots els demòcrates ha de ser unànim. I hem de rebutjar aquestes actituds perquè no fan gens de bé ni a les persones ni a la democràcia. I front a això hem d'estar a totes. I per això nosaltres lamentem que el Partit Popular no hagi mantingut una altra actitud, tot i que rebem cordialment el fet de que hi hagi hagut podríem dir, una modificació, o millor dit, un arrepentiment per part de certes persones, però tot i això no exonora al Partit Popular, que en realitat és el que està donant cobertura en aquests moments a aquesta situació. Per aquest motiu nosaltres ens reiterem en la idea del cordó. Ara, en moments de crisi econòmica, en moments de crispació social elevada, hem d'anar a l'hora d'aïllar aquestes actituds que, com he dit, han portat moltes desgràcies a aquest país i a la resta de l'Estat. Per aquest motiu, i si me permeten, perquè trobo que ja és la quinta o la sexta interrupció que m'han fet vostès, si em permeten, reiterem en la idea que per a ser demòcrata n'hi ha que ser antifeixista. I això ho direm i ho mantindrem sempre. I vostè, alcalde, així hauria d'haver actuat com a tal i haver tractat d'apaciguar aquesta qüestió abans que arribar així. Però vostè no ha volgut, de la mateixa manera que vostè no ha volgut retirar els honors a Franco que li ofereix aquesta ciutat encara. Van fer una aprovació per a retirar els honors i per a canviar, i van fer marxa atrás, estan per ahí pegant-li voltes a la plaça del País Valencià. Jo, si em permetes el meu torn d'intervenció, i jo lamento profundament el desgavell de plenari, senyor alcalde, que està provocant vostè avui amb unes intervencions totalment fora de to. El nostre grup polític municipal, a banda, i com he dit abans, a banda del fet concret, que per a nosaltres pot ser només una anècdota, el que és més greu des del nostre punt de vista és que determinats grups organitzats de caire nazi i feixista apareguen en la nostra ciutat de fora, i això dona prova de que existeixen connexions amb grups organitzats de la nostra ciutat. I això és el tema que sí ens preocupa. Ens preocupa com poden arribar... No sé, es fa molta gràcia. El senyor... Vostè deu ser amic de l'alcalde de la Nucia. Li ho dic per a que busque, perquè no es veu que vostè com agarrar com a model gent així que organitza plenaris en públic i li aplaudeix i demés. Li ho dic perquè busqui un YouTube. L'alcalde de la Nucia ne va fer uno perfecte i li aplaudien. Li ho dic perquè no l'han aplaudit lo suficient en cada intervenció, no. Això vull dir, l'alcalde de la Nucia l'aplaudixen més. I això, el que vostè està fent en este plenari, i seré molt breu, no se li pot demanar, li ho diré en castellà, peras al olmo. La seva actitud demostra tot. Vull dir, estem així per demanar que el plenari d'aquest Ajuntament condene actituds feixistes, i ens trobem en un senyor alcalde que es vota a l'ordre del dia i en una actitud impertinent, grollera i maleducada des de l'inici fins al final. Què li hem demanat? Què li estem demanant? Ja està. Té que demanar, ara li contestarà ell, però jo li demanaré. Jo sempre he sentit per ahí que quan la gent demana disculpes de tot cor, la gent la ten. I vostès no volen ni que hi hagi disculpes al paredón, com si fos el 36.
i no vaig a permitir, i ara no vaig a permitir, no vinguin així ara fent-se els bobos. El cordón era a l'entrada de l'Ajuntament, el dia més democràtic que n'hi ha, diguem-nos lladres, i estaven ahí, i estaven tots ahí, estic esperant-los encara, covards, uns covards, i aquests cara a cara no tenen el que hi ha que tindre. Hi ha un xiquet que en un moment donat es fa una foto en una bandera, vostès massacrar-los, no vaig a permitir. Està clar? Perquè ho sàpiguen. Ni ara ni mai. Tira-li. Que se'n vagi per darrere. Per darrere qui? Mai en la vida venís per darrere. Això és que vostè estava ahí. Ni nosaltres tampoc. Señor, nosaltres tampoc. Per favor, señor, adelante. Es que tenía yo que dir-ho, perquè, claro, si no rebente... Vostès saben aquella dita que diu que el moviment es demostra caminant? Ara? Bueno, saben aquella dita que diu que el moviment es demostra caminant? Doncs jo us aconsellaria que ho posen en pràctica. No es pot vindre així en la bandera de ser els més demòcrates, quan des dels seus propis partits hi ha diversos exemples d'actituds antidemocràtiques fora del marc constitucional i en ocasions prou violentes. Podríem començar el passat dia 16 de maig, dia de l'escratxe feminista davant de la nostra seu, de lo que parlen vostès de les pintaes. Així és com el van deixar vostès, o alguns que vostès els agraden, la nostra sede. Ja sé que em diran que vostès no van ser. Ja ho sé. Però no poden amagar la seva satisfacció després del que ha passat, perquè vostès també es condenen a això, veritat? Vostès estaven d'acord en les reivindicacions d'aquest escratxe. Alguns jovens, i no tan jovens, ens van dedicar autèntiques perles literàries que demostren aquesta cultura tan progressista de la que vostès presumeixen. Entre altres, ens van deixar cartelers que diuen: si el aborto es asesinato, una mamada es canibalismo. No, això és una barbaritat. Això és una barbaritat. Hi ha altres cartelers que diuen: traieu els rosaris dels nostres ovaris. Vostès això ho condenen? Nosaltres sí que ho condenem. Però és que, a més, com ja sabia que vostès anaven a dir que no han tingut res a veure en tot això, ara podem entrar en el que alguns membres dels seus partits sí que tenen que veure en això, en totes aquestes conductes que no són tolerants i són violentes. Senyor Lorente, a part de que vostè se sent molt orgullós d'un senyor que pertany al seu partit i fins i tot ostenta càrrecs públics importants en Andalusia, com és el senyor Sánchez Gordillo, que a més presumeix lligar la bandera a l'hora d'assaltar supermercats i fer violacions de domicilis, també hauria de cuidar el vocabulari d'alguns membres del seu partit, alguns que estaven en la llista quan anaven a ser en les eleccions municipals del passat 2011. Senyor Miguel Alcocer, en el seu Twitter personal, el dia 3 de març del 2013 va dir: la majoria d'empresaris van a missa, comulguen, se'n van de putes, s'astren el nas a base de farlopa i es consideren molt espanyols. El dia 11 de febrer del 2013 va dir: avui a Xàtiva a les 19 hores anem tots davant de la seu del PP a convidar-los a que se les arreen i abans que tornen el que han furtat. Es va acusar de lladres. I el dia 9 de desembre del 2012, per acabar, va dir: quan més catòlic vol ser un,
més delinqüent, més putero i miserable realment és. Si jo fos Ratzinger, em suïcidava després de demanar perdó. ¿Vostès condenen aquestes declaracions? Nosaltres sí. Però te dones per al·ludit? No, però per ahí no. Des de Compromís, i més concretament també des del Bloc Jove, ha hagut un assetjament especial contra el PP de Xàtiva i cap al membre de la seva executiva. Realment resulta molt curiós demanar respecte i voler condenar el racisme, la violència i el nazisme quan des de la seva formació política alguns membres destacats han protagonitzat episodis tan poc democràtics com un alcalde de Sueca, el senyor Joan Baldoví, que no va dubtar a ordenar a la policia el dia 4 de març de 2010 l'expulsió de la sessió plenària municipal de dos jóvens, per cert, pertanyien a noves generacions del Partit Popular de Sueca, assentats entre el públic i que vestien una camiseta amb el lema ZP al paro. Vostès que són els reis de la camiseta. També podien destacar el to bastant violent de personatges del seu partit, en concret el senyor Joan Sorribes, que d'una forma molt metafòrica, segons ell mateix, va declarar: un amic em pregunta avui sobre les paraules que vaig escriure ahir, crec a si mateix, i concretament sobre el que vaig dir que ens esperava en els pròxims mesos. Li he demanat disculpes per no haver estat suficientment clar i ho he aclarit. Volia dir que o els tirem votant o els tirem a l'escopeta. Espero que li quede clar. A mi, realment, i crec que a molts ens va quedar claríssim. Això vostès ho condenen? Nosaltres sí que ho condenem. Però és que, a més, vostès... Pot llegir la rectificació, eh? No, és que a mi em pareix... Sí, però em pareix que té que llegir-ho tot. Molt bé. La rectificació... A mí menos. Vostès també, a nivell local, jo també els aconsellaria que preguntaren a alguns membres del seu partit a veure qui fan algunes fotos. A mi els sorprèn. N'hi ha gent de la seva candidatura i membres de la seva executiva que se fan fotos en els mateixos símbols ixos racistes que diu vostè, i se fan fotos en les mateixa gent que també se va fer la foto en el nostre company. Però, claro, jo li alabe a esta gent, perdone, estic parlant jo, li alabe a esta gent aquest espíritu democràtic de convivència i aquest germanor. El problema és que quan ho fan vostès, és guai, però quan ho fa uno de nosaltres és un racista i un nazi. I això és la diferència entre fotografiar-se ell en ixos i fotografiar-se de vostès en ixos. Però pel que fa a senyors de vostès, pel que fa vostè als senyors socialistes, el de vostès és de nota, és de matrícula. Vostès critiquen el que des del PP de Xàtiva apel·lem a la ignorància del membre de l'executiva que es va fer la foto. Per cert, senyor Cerdà, aquesta foto és de juliol del 2012 i no és en novel·là. És que és en Pai Porto, no, és que vostè va dir que mentien i que les fotos... No, vostè ho ha dit, no ho sé, està a l'hemeroteca. Com ha dit abans, vostès critiquen que nosaltres apel·làrem a la ignorància del membre de la nostra executiva que no es va donar compte que els símbols de la bandera eren nazis i racistes. Tal vegada siga la mateixa ignorància que va tindre un regidor de vostès que la legislatura anterior s'assentava ahí, que també és membre de l'executiva de vostè, que diu Enric i Medina, perquè no es va donar compte. Això sí que es va donar compte que ell regenta i explota les instal·lacions del poliesportiu de Novelà. A millor la mateixa ignorància, i la mateixa ignorància va fer que no sabera a qui li estava llogant la pista de futbol sala o a qui anava a servir el dinar després, un dinar
aproximadament per unes 80 persones. La pela és la pela, i en això no se juga, veritat. També me consta que des de les mateixes files del seu partit i d'altres partits d'esquerres en les xarxes socials s'ha criticat bastant aquest tema que ell mateix ha justificat fent una comparació del botellón amb el feixisme, una comparació, la veritat, no massa afortunada. Però n'hi ha més, els seus cachorros, i dic cachorros perquè això és la manera en què vostès se dirigeixen els nostres membres de noves generacions, de les joventuts socialistes, utilitzen també un vocabulari en les xarxes socials molt exquisit i molt pacífic. Mira, la senyoreta Baraza, el dia d'agost, escriu en el seu Twitter: la puta zorra guarra de Soraya rompiéndose las manos de tanto aplaudir. En el mateix Twitter, el dia 10 de juliol, diu: ale, totes a parir, fills de putes, el gobierno deja de financiar los anticonceptivos más utilizados. Y en el mateix Twitter, el día 18 de mayo, qué poca vergonya del tarot, qué manera de aprofitarse de la gent desesperada, fills de putes, muerte a Silvia Raposo y a Sandro Rey. Això vostès ho condenen i els agrada aquesta manera d'expressar-se? Però nosaltres sí que ho condonem. Però encara n'hi ha més. Mire, cal destacar especialment la foto en què apareix un membre de Joventuts Socialistes de Xàtiva. Vale. Sí. Ben a veure. Vale. Mire, és una d'aquestes ideòlegs que vostè que presumeix de ser molt demòcrata, però volen deixar, però no volen tolerància. Facin el favor, per favor. Vale. Pues esta que deu ser una d'aquestes ideòlegs que presumeix de ser molt demòcrata, en aquesta ocasió escenifica al més pur estil de qualsevol banda terrorista o de guerrilleros una espècie de comunicat. Això sí, segurament serà des d'aquesta ignorància també que no tenia, que no es va donar compte que això és una representació molt semblant a la que fa una banda terrorista que hi ha en aquest país que es diu ETA i que té a la seva esquena 1 miliard d'assassinats. O a lo millor, i seguint la mateixa ignorància, no sabia que de fondo havia triat el símbol comunista i s'havia posat d'exemple el senyor Lenin, un dels protagonistes més foscos i tirats del comunisme. A millor és que tampoc, de la mateixa ignorància, no ho sabia. Per si no ho sap, jo li ho explicaré. Es tracta d'un líder comunista que va menysprear la tradició democràtica del socialisme occidental i va adoptar una violenta dictadura de partit únic. Va dissoldre l'Assemblea Constituent en 1918, va proscriure l'oposició i va crear una policia política a l'estil de la Gestapo per perseguir els dissidents. Vostès això ho condenen? No, nosaltres sí. No, és que vostès quan els interessa sí que ho saben. Mire. Espere que us hagi quedat molt clar que en política no serveix allò de val tot. I ara no voldria escoltar així l'excusa de que la premsa és la culpable de tot això. No, és que potser algú sí que està tinguent per ahí que la culpa és de la premsa. Mira, jo no estic gens orgullós d'aquesta intervenció, gens orgullós, ni pense que aquesta sigui la manera de fer política. Són vostès els que fomenten aquests extremismes i provoquen aquestes situacions. Els problemes de la nostra ciutat no es resolen en accions que només persegueixen el desprestigi amb mètodes tan condenables com l'ús de la mentira i la difamació i desmuntatges. I sé que diu vostè que això també és un muntatge. Mira, nosaltres des del Partit Popular de Xàtiva
sí condenem el racisme i la violència, i no cal que vostès ens ho recorden. Bé, per al·lusions jo voldria parlar. A veure, així han tocat els meus i així vaig a... Jo crec que deguem d'anar... Mire, senyor president, vostès així haurien d'haver tingut... Intolerable, Jorge Roca, no decíais eso. Bravo, Mire. señores. Con Lenin detrás. Per favor. Qué fuerte son. Digueu callar-te, Bueno. Per favor, vaig suspendre un pleno i el tornaré a suspendre, Jo demane, per favor, silenci. Tu no vas a parlar res, així se va ara a votar. I tu, si vols, després parla i jo te contestaré. A votar. Claro. Diu que hi ha que portar el pleno, mira si el porto o no el porte. Quan vull. Adelante. Bueno, vots a favor de la moció? 10. Vots en contra? En contra? Un. Sí, mut. Abstencions, cap? Es rebutja. Por favor. Senyor alcalde, a mi m'acaben d'amenaçar diguem-me que ixim d'ací. I m'ho acaba de dir aquell home. Per Jo favor, contra aquell home no per tinc... favor. Pero no personalices. Roca, no personalices, no te ho agarres mal. És que no, ho ha personalitzat. No, és que no ho vaig a tolerar. Ni per activa ni per passiva vaig a tolerar això. Tu tolera lo que vulguis i jo tampoc tolero lo que vull. Que sàpiga, alcalde, que la culpa és seua perquè està permitint els aplaudiments. Tot el rato. Per favor, tranquil·litat. Per favor, ja s'ha demanat. Per favor, jo he parat lo que tinc que parar. ¿Está clar? Tal. ¿Estamos? Adelante. Em pareix que el públic no deu intervindre. Per favor, ni a favor ni en contra. El públic no té que intervindre. El públic no té que intervindre. I vostè està permitint tot i jo no està estic permitint res. Anem a continuar en l'últim punt de l'ordre del dia, que és el de pregs i preguntes, i respecte...